Amics i amigues, aquest mes us proposem un rosat, Claret d'Albera 2020. És un rosat de l'Empordà, un celler que es diu Martí Fabra, un celler d'orígens del segle XIV, o sigui, llarga tradició vinícola, més altres cultius. Moltes vinyes del voltant de 80-100 anys, per tant, és un celler amb una base molt sòlida, ubicada a la Serra d'Albera, que és Empordà interior nord, és a dir, la part per sobre parlada, o quan aneu per l'autopista cap a França, abans d'arribar a la Jonquera, doncs tot el que queda a mà dreta. És una zona de terres pobres, de terres pissarres, granits, bon drenatge, ja us dic, terres molt aptes per al cultiu de la vinya, perquè necessita terres pobres, i també amb una bona ventilació de la tramuntana, per tant, una bona salut a nivell de vinya també. Per tant, bones condicions per al cultiu de la vinya, llarga tradició vinícola, i això és un rosat d'estructura, és un rosat de cos. No us espereu un rosat de fruiteta, d'alegria, sinó un rosat per menjar. Penso que aquests dies que ara vindrà de calor, si voleu fer una barbacoa, una brasa o fins i tot un pa amb tomàquet amb embotits, amb un rosat, aquest seria un rosat perfecte. Temperatura de servei, 12-14 graus, podria ser una bona temperatura, és a dir, no cal que sigui fred de nevera. De fet, millor que no sigui fred de nevera. D'acord? I res, tenim ganes de proposar-vos un rosat i aquest és un que us proposem. O sigui, que espero que us agradi. Salut!